don Gabriel Perelló, del Departament de Cuina. Gabriel Perelló, benvingut a Cuina i Guanya. Moltes gràcies. Què és el que hauran de fer els nostres concursants avui? Pues crec que ha arribat el moment de saber-ho. Ha arribat el moment també d'obrir les caixes i que pugueu veure quina és la prova d'avui. Molt bé, amb això teniu un llamàntol, això serà la matèria prima que emplearem avui i que cuinarem. Podeu guardar. Que guai. Fantàstico. Jo quan l'he vist que he obert la caixa, he vist que una cama se remenava i he dit, ep, jo tinc que agafar això. Ja ho veurem més i no m'emmossego, que... Però després ja decidida i contenta. Ha estat una sorpresa molt agradable, la veritat, a l'obrir-ho i veure un material tan bo per poder treballar. Bé, jo quan he dit que era viu, doncs m'ha pogut el més normal, perquè normalment ho compres així fresc i simplement tampoc no li dones massa volta i ho poses dins olla. Com veus, jo és el màntol amb aquest color, vosaltres el teniu del color que normalment té dins la mà. Aquest color és una vegada bollit, jo ja el tinc bollit. Vosaltres el tindreu que bollir a la prova d'avui. És tan important bollir-lo com el que farem avui, que és arreglar-ho per poder-lo menjar. Vosaltres, per bollir, el primer que heu de fer és posar l'aigua en sal i a màxima temperatura. Quan rompi a bollir, penseu en això, sempre 7 minuts. També és molt important refredar-ho. Tindreu un bol amb aigua en gel per poder refredar, per tear la cocció i que no segueixi cuinant-se, perquè si no es passaria. El primer que fem, si veus, té dues pinces, que és el que el diferencia d'una llagosta. La llagosta menorquina, sobretot, no té pinces. El llamàntol sí, té el cap, com el podeu veure, i el cos. Ara el que hem de fer és separar. El primer de tot, el cos del cap. Si veus, aquesta és tota la brutó que trai i que el que podem fer és emplear un bol i bocaró. Una vegada hem separat el cos, separam les pinces. De moment, el cap el posarem aquí a vora i el que farem serà el cos. El cos, el seu, és que emboliqueu amb el mateix pedaç el cos i heu d'apretar fort fins que sentigueu aquest renou, com que alguna cosa s'ha romput. Una vegada s'ha romput, vosaltres, amb les dues mans, heu de separar la part de baix. Veus que se separa fàcil? Quan s'ha romput, se separa. Per tant, tenim el cos i ara la pinça és el que és un poquet més complicat. Primer, separam la pinça del braç i després, quan tenim la pinça, hem d'intentar treure, rompem la part de baix i estiram. I surt aquest filament que hem de pensar a treure-lo, perquè si no quedaria de dins i a l'hora de menjar se notaria. Una vegada hem retirat la part de baix, queda així, amb el pedaç heu de venir i en l'altre costat del guirbert, no des que té, heu de pegar un copet. Per tal de rompre la closca i que pugui sortir la pinça. És molt important fer-ho en compte per tal que no es rompi, que quedi el més sencer possible. I ho posam aquí de vora. Després, aquesta part és la que normalment s'emplea menys. La gent, hi ha a vegades els restaurants que ho tiren, però aquí de dins hi ha carn també. Amb això, el que podeu fer per emplear és una cuera de cafè i aquí de dins treure aquests trossets de llamàntol que per fer una pasta o per fer una ensalada poden anar molt bé. Ha quedat clar, tenim tres parts, cos, pinces i el braç. I els tens, sobretot, de bollir o de cuinar
aigua bullint, sal i 100 minuts.